Bé, hola, benvinguts a l'Espai Vèrtic, eh? Espai Vèrtic per explicar-vos avui probablement el que és el millor conjunt de bosses, portamaterial, de descens de canons de la gent de Rockley, en concret la Likime i la motxilla Cera. Són una motxilla portacordes i una motxilla portamaterial, portacordes o el que vulgueu. Però dir que és el millor que he trobat no ha sigut fàcil. Us vull explicar per què. Doncs entrem en detalls i expliquem per què aquesta és una motxilla extraordinària o per què aquest material és un material extraordinari. La primera cosa que heu de saber és que aquest material és un material hiperresistent a l'abrasió. Ja sabeu que l'abrasió és el gran enemic del descens de canons i aquesta motxilla està feta amb un material pensat a prova de bombes. Fins i tot les zones de forats que podeu veure estan fetes amb doble lona i a més aquests materials o aquests tacos metàl·lics que podeu veure estan fets amb acer inoxidable per no tindre problemes d'òxid. Sobre aquestes àrees laterals s'han fet proves de tracció, vol dir posar-hi un mosquetó i estirar, i donen unes resistències tan i tan altes que podem considerar com indestructibles. Però més detalls. Què té aquesta motxilla d'interessant? Doncs porta a la part de dalt una butxaca per portar petites coses, que a més té capacitat de buidat ràpid, vol dir que no emmagatzema aigua. Però coses importants relacionades amb la seguretat. La primera cosa a tindre en compte, té una esquena acolxada, però no és una esquena acolxada qualsevol, és una esquena que té la particularitat de que flota, té flotabilitat. Porta unes tinxes molt i molt còmodes, que a més ara veureu que em posaré, d'acord? Jo em poso aquesta motxilla, me la col·loco, me la puc ajustar. Tinc un cinturón que em permet, doncs, penjar molt bé de caderes la motxilla, encara que porti molt de pes. Quan surto de les badines, buida molt ràpidament i això no em carregarà ni els ombros ni les lumbars. Però a més porta, doncs això, un trident a cada banda. Ja ho veieu? Si em quedo atrapat en algun lloc, puc alliberar-me molt fàcilment d'aquesta motxilla sense tindre problemes de quedar atrapat. Més detalls de la motxilla. La motxilla, a més, incorpora, doncs, coses interessants. Per exemple, un portamaterial. Jo aquí, doncs, per exemple, em poso aquest mosquetó. Puc posar-me, doncs, per exemple, aquí, si podeu veure, tinc una argolla metàl·lica. N'hi puc posar un altre mosquetó. No sé, la típica navalla que tots portem per tallar cordes velles, per alliberar-nos en el cas de quedar-nos apillat, i un mini punt llum que a l'hora de recuperar cordes ja sabeu que va perfecte. Per què m'he posat aquest conjunt de mosquetons en aquesta banda? Doncs me'ls he posat perquè aquesta petita motxilla de transport ens serveix per portar la corda, però ens serveix també per portar-ho, ja ho veureu, penjat. Ho passo a través d'aquesta argolla. Jo em penjo de la motxilla. A veure si trobo l'argolla. Un moment. Ja l'he trobada. Puc portar la meva bossa portacordes penjada del mateix arnès de la motxilla. I això em permet agafar la corda que hem d'entregar, que hem de donar a algun lloc, a través d'aquest sistema. Això ens dona, doncs, ens deixa veure, ens deixa observar on va a parar la nostra corda i tindre control completament i contínuament de que no quedi enredada, etcètera, etcètera, fins trobar la meitat de corda per després continuar donant per l'altra banda. Bé, els dos conjunts, fàcils de transportar, fàcils de sortir de l'aigua, pese a que això és una bossa, porta tot un sistema de perforació que fa que surti molt, molt ràpidament l'aigua i no ens carreguem. Poca cosa més. Motxilles que floten, resistents, molt fàcils de transportar, molt fàcils de compartir i d'utilitzar de manera compartida amb portamaterials. Més no es pot demanar, d'acord? Vinga, ens veiem i fins una altra.